Sí, Adolfo. Mira, lo que tienes que hacer es comprar las acciones de Piema, ¿vale? Tú cuando las compres me llamas y lo arreglamos, ¿de acuerdo? Vale, Adolfo, un segundo, que me están llamando, ¿vale? Te llamo luego. Chao. ¿Quién será? Ah. Sí. Ei, sí, som els Irlandès Takeaway. Res que som aquí, som a la porta. Ah, que ja sou aquí. A la porta. Ara venc, un segon. D'acord, ara venim. Perfecte, ara vos obriré un segonet, eh? Ei, Dandes, com estàu? Va bé? Ei, va bé. Sí. Què t'apareix, secretari, quina caseta? Sí, bé, aquesta casa l'agam en l'estiu en els turistes, però bé, ara l'he de gaudir jo, sí, exacte. Molt bé. Bé, què t'anava a dir? A on és que hem de tocar? Però primer hem de fer una cerveseta, m'ho hem de relaxar un poc, o no? Ara anem. Vinguem. Bé, abans de res, jo m'hauria de fer un brindis per les festes privades i els Irlandès Takeaway. D'acord? Vinga. Festes privades! Bé, com heu pogut veure, això és un ca meva que tenc i me la va deixar el meu predí, jo li tenc molta estima en aquesta casa. Abans aquí teníem les cavalleries i vaques, teníem ovelles... Sí. 10 habitacions, 4 banys, 4 cuines també té. Sí, perquè això quan va venir Jaume I, l'any 1229, bé, podíem dir que ho va deixar el que serien els meus ascendents. Llavors el meu predí aquí va voler fer un Aquacity, no li va anar bé perquè l'Ajuntament li va denegar la llicència d'obres, i clar, abans de fer una il·legalitat, ho van destinar als turistes. I ara som aquí, jo, el meu aniversari també, i volia un pot d'Irlandès Takeaway, per veure'm... Què t'anava a dir? A on és que tocam? Espera un poquet, abans m'agradaria jugar un poc a tenis, o no? A tenis? Sí, tenim unes pistes allà tan guapes. Vinga. On anem? A jugar a tenis! Jugar a tenis. Vinga, va! Festes privades! I bé, això ho va reformar el meu predí fa un parell d'anys i abans tot això era un descampat, que van fer la pista de tenis i com pot veure ha quedat bastant bé, vull dir, hem conservat el que vendria la vegetació. Bé, i ara tenim el pico vermell i clar, totes les palmeres moren i... Espera, explico. S'està fent tard, a quina hora tocam? Espera un poquet, primer podem anar a pegar un cafico, no? Però no hem de tocar. Que te dic que vull pegar un cafico! Vinga, tireu-vos un cafico per allà, vinga, va! Ja és tard, eh? Quan venen els convidats? Quins convidats? Si ja hauré fet venir perquè tocareu per jo, no n'hi ha convidat, només són jo. Ostres, qui és ara? Què? O venen convidats? No, jo tinc entès que no. Anem a veure. Va bé, tranquil. Però què és que fan aquí? Perdona, pero ¿qué es esta fiesta? ¿Esta cerveza aquí? ¿Esta músico? ¿Qué está pasando? ¿Qué está aquí? Oh, que ja poden venir guiris, és vera. Casa alquilada nosotros. Al final què fem nosaltres? Tocam o no tocam? I Irlandès go home. Ah, go home! Go home, Islanda. Islanda. Go home. Go home! Será muy desastroso viajar hasta Mallorca sin necesidad de tomar el barco o el avión, solo caminando en bicicleta al autostop.